sortida vàlida d'aquest 800. Veiem el guanyador de 400 pel carrer exterior, o que veig en Cabolo, segurament fent les tasques de llebre, marcant el pas d'una cursa que es preveu ràpida. Recordem, l'objectiu seria baixar dels 1,46, una gran marca. Sobre 25 segons, el pas de Kevin López, que és qui encapçala el grup perseguidor de la llebre. Aquí veiem el rècordman espanyol vestit de lila en segona posició, l'atleta de Sevilla, Kevin López, a les files del Neck Running. Sobre 52 segons aproximadament el pas de López pels primers 400. En Cabolo que continua estirant la cursa. López que plega, no sabem si estava previst que fes de llebre el seu company d'entrenament i de club, Luis Alberto Marco. Veiem també de taronja Antonio Reina. .46-84, no ha caigut aquesta mínima. I la victòria per Mossef.